El llibre que recomano és Madame Bovary, de Gustave Flaubert. És un llibre que aquest autor francès va escriure a meitats del segle XIX, 1867, i a mi personalment m'ha agradat molt perquè, a part d'estar molt ben escrit, és una novel·la realista, està molt ben escrita i marca un abans i un després a la literatura universal. Us vull recomanar aquest llibre Anna Karenina de Tolstoi. És boníssim. És un drama més aviat dues germanes que l'una li pren quasi bé es pot dir el nòvio. I la noia, la petita, es casa amb un terratinent i se'n va a pagès. I l'altra, al final, deixa el marit i el fill i se'n van tots de sol, amb l'amant. És molt maco. Em recorda molt pas meu per Moscou. És preciós. I el llibre és maco perquè parla molt de Moscou. Recomano El jersei, de la Blanca Busquets, perquè és una novel·la molt senzilla, molt ben escrita, molt planera i que et permet veure el paper transcendent que cada un de nosaltres té dintre d'un grup família, quan en realitat sembla que ningú sigui ningú, però que tothom té el seu espai. Jo per això he recomanat aquest. L'any 1970 s'inaugura a Quitona la primera biblioteca pública que porta per nom Joan Maragall, en el carrer Major, número 31 del municipi. Canvià d'ubicació en el carrer Antoni Figueres 62, també canvia de nom i es diu Biblioteca Caterina Figueres. Això és degut perquè l'estiuejant i mallorquí Antoni Figueres i Cerdà va cedir els terrenys per construir les primeres escoles públiques a Quitona, que fins llavors no havien set possible per manca de finançament. Si us fixeu, quan entreu a la biblioteca, posa Catalina Figueres in memoriam. Va voler així recordar a la seva filla, que va morir per tifus l'any 1923. L'edifici es va començar a construir l'any 1928, l'arquitecte Manuel Gausa, i té una línia clarament noucentista. Si us fixeu tant en la façana com en la part posterior de l'edifici, hi ha una sèrie d'esgrafiats que reflecteixen les activitats lúdiques i educatives que es podien fer a l'escola en aquell moment. Estan fets pel gravador i pintor Manuel Puig i Genís. La remodelació de l'edifici com a biblioteca pública es va començar a fer cap a l'any 1990 i va anar a càrrec de 3 arquitectes de renom, Josep Martorell, Oriol Buigues i David Mackay.